L'estanc Sant Jordi del carrer Méndez Núñez de Figueres està d'aniversari. Celebra 50 anys i ho ha volgut compartir amb tots els seus clients i amics. El dijous 22 de gener l'establiment ha servit una copa i un pica-pica a tots els que s'hi han apropat per felicitar la família Jiménez. El mig segle d'aquest negoci, que va començar a l'estació del tren de la Renfe, s'ha visualitzat amb un recull de fotografies de la seva història i també amb aquestes cartolines d'agraïment. Personatges, personatges han passat, Fernando Rey, Jules Brirne, Kirk Douglas, perquè recordeu que van estar a Cadaqués, en el Faro del Film del Mundo, no és que vinguessin especialment a mi. Avui havíem invistat el Sergio Dalma, Alejandro Sanz, però han dit que no podíem venir un dimor, que teníem compromisos. Ara el tenim obrit per fora. També s'ha descobert el logotip commemoratiu dels 50 anys que llueix a l'aparador de l'estanc amb fotografies històriques. També hi ha hagut diferents parlaments. A on hi ha concòrdia, sempre hi ha victòria. Avui ens trobem celebrant una data històrica del nostre amic Xavi Jiménez, els 50 anys de l'inici del seu negoci. En els temps actuals no és fàcil que siguin molts els que puguin presumir de fer-ho. En un negoci, la confiança per prosperar i mantenir-se prové de tenir totes les regles i estar obert a totes les peticions dels clients. Si no t'agrada la gent, no et dediquis al comerç. I això la gent ho nota, la gent torna i la gent et té una fidelitat i una estimació, que és molt més que fidelitat, que es traspua i que realment es troba el seu retorn al llarg dels anys. I avui es pot notar que aquest petit establiment està ple a vessar. Ha estat una vesprada de celebració amb fotografies de la família protagonista d'aquest mig segle d'història.